Hola, soc Pepe Fuster del celler Coma de Monet d'aquí Gandesa i en primer lloc agrair-vos la possibilitat de poder-us presentar via telemàtica una mica els nostres vins, el nostre celler, ja que no hem pogut desenvolupar aquest any la Fira del Vi degut a les situacions que ens trobem. Primer que res agrair-vos això. Llavors, el celler Coma de Monet és un petit celler familiar que està aquí a Gandesa. Tenim 27 hectàrees de vinyes, treballem les vinyes de forma ecològica, ja tenim certificació ecològica des de fa 15 anys, tots els vins són ecològics, i avui us voldríem presentar la nova collita del nostre vi, del vi negre Prom Experientia, collita 2018. Aquí el que busquem és un vi negre en base a la garnatxa negra d'aquí de la Terra Alta, en un aport d'un 20% de carinyena i després un 10% de syrah i un 10% de cabernet. Vinifiquem les varietats per separat, cada varietat la verema una mica quan li toca, per a després, al mes de desembre, passar ja a la barrica, fem ja el cupatge final i el tenim un any a la barrica, uns 12 mesos. I després el guardem en dipòsit inoxidable per a que s'acabi de reposar durant aproximadament 3-4 mesos. Este vi el vam embotellar al mes de març d'este 2020, de manera que ara ja devem portar uns 5-6 mesos en ampolla i és quan ara, de cara a la tardor, l'hem volgut ja treure al mercat. Aquí el que busquem és un vi que tingui una certa complexitat varietal, és a dir, que siguin vins sobretot frescos, fàcils i en la complexitat de la suma de les 4 varietats. Són vins que és el que comentava, ara surten al mercat, però per davant encara tindran una vida d'uns 2-3 anys. Són vins per a beure. Sobretot se nota les essències primàries, la fruita i també les sensacions de la criança. Algun mentolat, algun gustet torrefacte. I en boca és el que diem, busquem un vi que sigui molt fàcil, en una entrada molt agradable i en un postgust molt llarg també. És a dir, són vins per a maridar qualsevol tipus de cars en suc, vull dir, un vi que esperem que poguéssiu disfrutar i gaudir d'ell, i gràcies un altre cop per la vostra atenció.